Sus Colcats, el 4 de 8 amb l'agulla, aquesta temporada ja n'han descarregat en una ocasió el 4 amb l'agulla, el van fer a la diada de les Fires de Maig, el dia que van estrenar el 3 de 9 en folre aquí, en aquesta actuació de la Fira Entitats. Els Verds ja el van fer el 2004, en la primera diada d'aquesta jornada, fet un diumenge al migdia al Parc de l'Espanya Industrial d'aquí, molt a prop d'on ens trobem en el dia d'avui. Quarts col·locats del 4 de 8 amb l'agulla. Ràpidament els quins que es aniran a col·locar, agafant mides als terços, mentre ja comença a entrar el segon del Pilar. Aquest 4 amb quins col·locats, veurem terços i quarts si són capaços d'obrir-lo sense problemes. De moment sembla que bona mida, quan ja tenim els dosos i l'aixecadora, per cert, debut de l'aixecadora en aquesta construcció. Mentre comença a pujar l'enxaneta, els terços patint en aquests moments una mica per aquest 4, que atenció, no se li ha de perdre la cara, perquè tot just en aquests moments comença a entrar ja pràcticament tot el Pilar, també aquest Pilar que s'estrena aquesta temporada. Dos els col·locats del 4, ja tenim la cassoleta a dalt, també l'enxaneta, ara sembla que el castell s'ha aturat una mica, els terços i els quarts han estat capaços d'anar-lo operant i ja tenim la cassoleta col·locada. Ha arribat bé aquesta petitíssima cassoleta dels Verds a punt de carregar el 4, ja tenim el 4 carregat, patint una mica en l'encaix de quarts i quins, castell que comença a tancar-se i que fins i tot comença a tenir dificultats per ubicar el pilar central. No serà un 4 amb l'agulla fàcil. Entra ja l'aixecadora del pilar, entra l'enxaneta. Els dosos ja sortint, patint més el castell a nivell de quarts i de quins, però sembla que el salvaran bé. Ja es dibuixa l'aleta d'aquest 4 amb l'agulla. Ja surten els dosos i, per tant, molt agonyat d'aquest castell. I ara queda defensar el pilar. Surten quins. Atenció, el moment important del castell. El pilar que ja pràcticament no té mans. El 4, només queda el terç. El terç que agafarà ja el pilar. Atenció, ara ho fa. Surten terços, surten segons. 4, 8 amb l'agulla carregat dels castellers de Vilafranca. Comença a sortir l'enxaneta, pilar que trontolla una mica, no marxa de la seva posició i, per tant, segon, 4 de 8 amb l'agulla, que descarreguen aquesta temporada els castellers de Vilafranca, que completen la millor actuació d'enguany d'una formació castellera amb el 3 de 9 folre, el segon de l'any, el primer 4 de 9 folre i aquest segon 4 de 8 amb l'agulla. Després, si tot va bé, pilar de 6 per tancar una brillant actuació dels Verds.